no estem tan ben vistes. Perquè desafien rols prou assentats. El masclisme i micromasclisme continua impregnant-nos a diari. Quan hem denunciat que alguna cosa ens ha paregut sexista, ens han ridiculitzat. Ens han dit que exagerem i ens han titllat de censuradores. Tots aquests i més comentaris ens tenen farts, però també van ajuntar-nos per donar-nos suport, per a voler canviar els entorns més propers. Una bona forma de trencar amb els rols de gènere i d'empoderar-nos. És l'hora de fer-nos sentir. Nosaltres, les Fuses. al terra fent-se unes infusions tranquil·lament amb unes amigues estupendes. Consell del col·lectiu musical i feminista de València, Fusa Activa. Jam sessió no mixta organitzada per Fusa Activa. Un espai en el que no se sentien igual tan jutjades, ho fèiem entre nosaltres i bueno, van començar a quedar en el local d'una, a la casa d'una altra. Gent, moltíssimes dones, s'animaren totes a pujar a l'escenari, juntes, sense conèixer-nos, va ser sororitat. La Setmana de la Dona. Una vegada passada la Setmana de la Dona, què passa? Hasta luego, Lucas. Nosaltres, una cosa que fem és agafar els cartells, tatxem els noms on no apareixen dones. Hem arribat a tatxar cartells sencers. En los que solamente habían tíos o el porcentaje, bueno, que era ridículo, que solo estamos, parece, el día 8 de marzo, ahí sí. Ahí estamos en todas partes, luego el resto del año no. Ha rebut milers i milers d'ofertes en la Setmana de la Dona. Que si no les assenyalem, qui va fer-ho?